El 20 de desembre no anem a unes eleccions més. El 20 de desembre no elegirem només el govern que anem a tindre durant els propers 4 anys. Pensem que el 20 de desembre anem a elegir el país, la societat en la que volem viure durant les properes dècades. Per tant, és un moment important. No hem de repetir, no volem repetir els errors del passat, no volem tornar a promeses incomplides, no volem tornar a escàndols de corrupció. De fet, el que necessitem és transparència i regeneració democràtica. No volem mantindre a tantes persones, milers i milers de persones en l'atur, milers i milers de persones que treballen i així i tot són pobres. Hem d'acabar amb les retallades i amb les privatitzacions. El 24 de maig ja vam demostrar als valencians i valencianes que nosaltres no som tota aquesta gent que ens ha governat fins ara i que ens ha portat a estar en la líders en fracàs escolar i en la cua en els serveis sanitaris. Nosaltres hem sigut capaços, Podem i Compromís, de fer fora el Partit Popular de la corrupció. El dia 20 de desembre tenim l'oportunitat de demostrar que som capaços també d'apuntalar el canvi que s'ha produït en la Comunitat Valenciana, perquè aquest canvi requereix també d'un canvi en el govern estatal, perquè necessitem un nou finançament per a una millor sanitat, millor educació, millor serveis socials i millor atendre a les persones. Així que el 20 de desembre és el moment de la gent i de posar els governs al servei de les persones. No,